I renyen amb el trànsit vial. I passant-ho pels cotxes, Sí, eh? Passant-ho pels cotxes, eh? Però... Ja ho has fet? No. No, he fet bé. Ui, ara passen per aquí. Ui. Grábalo, dice, ya lo estoy haciendo. I pel mig de la carretera està. Ja podeu passar, ja no esperem per Ara surten els nens, ara no dormen els nens. Me arde la sangre.